Hola famílies, soc la Blanca Seguí, nutricionista del programa educatiu. Avui ens veiem per parlar d'un tema fonamental, i és que sovint sentim el terme d'alimentació saludable. Però sabem realment què engloba aquest concepte? Esbrinem-ho! Una alimentació saludable és la que es defineix com equilibrada, variada i suficient. Parlem de cadascuna d'aquestes tres característiques. Equilibrada significa que la nostra alimentació ha d'incloure diferents grups d'aliments, repartits al llarg del dia i de la setmana. És a dir, que alimentar-nos de manera saludable requereix que els nostres menús continguin aliments del grup dels vegetals, les fruites, els cereals, les carns, peixos, ous i làctics. En el cas de no incloure aliments d'algun grup, haurem de localitzar substituts adequats, com per exemple, en dietes vegetarianes haurem d'afegir aliments que portin suficient proteïna vegetal, com els llegums o la fruita seca. I ui viu, ara veureu que equilibrada és diferent a variada. Variada què significa? Doncs que dins de cada grup d'aliments és bo variar. Encara que dos aliments pertanyin al mateix grup, no tenen per què aportar exactament les mateixes quantitats de nutrients. Per exemple, les taronges i els kiwis aporten molta vitamina C, els albercocs són rics en vitamina A i el plàtan destaca per la seva aportació en potassi. Per tant, una clau de l'alimentació saludable és aprofitar la varietat d'aliments del grup que ens assegurarà una major aportació de nutrients. La següent clau és molt senzilla, suficient, ni molt ni poc, el necessari per cada persona. El més recomanable és respectar la sensació de fam. Per exemple, en el cas dels nens i nenes, no tots necessiten exactament la mateixa quantitat. Per això és important escoltar-los i observar quina quantitat de menjar es deixen o si ens demanen més. Això ens ajudarà a ajustar la quantitat real que necessita cada membre de la família. I a més, la nostra alimentació ha d'adaptar-se a les necessitats del moment. Per exemple, si el petit té algun problema per anar al bany, podem augmentar la quantitat d'aliments en fibra. També ha de ser satisfactòria, ja que menjar és un plaer, no ens oblidem. I finalment, hem d'intentar que sigui sostenible i respectuós amb el medi ambient i també assequible econòmicament. Tot més clar, oi? Recordeu que una alimentació saludable assegura que els nostres fills i filles rebin tots els nutrients necessaris per afavorir el creixement i desenvolupament adequats en aquesta edat. Teniu molts altres vídeos per aprofundir en l'alimentació per nens i nenes. Us espero en el següent!